Frandisco, l'única botiga de discos de Rubí, ha tancat les seves portes aquest dissabte després de 22 anys. Els clients han omplert l'establiment durant els seus últims dies de vida degut a les ofertes de liquidació d'estoc que ha posat en marxa el seu propietari, Fran Hernández. La decisió de tancar, que contemplava durant anys, però que va prendre en ferm ara fa dos mesos, suposa la fi d'un establiment que s'havia convertit en tota una referència de la música a Rubí i que havia permès a Fran viure del seu hobby. Un negoci que va començar de la manera més espontània, quan aquest santcugatenc va decidir que volia vendre la seva extensa col·lecció de vinils i va llogar una parada a una fira del disc. Pràcticament, abans d'obrir la fira, em quedava una quarta part de tot el que portava a la fira abans d'obrir-la, perquè m'ho havien comprat les altres botigues, els altres venedors que venien a vendre. O sigui que abans d'obrir pràcticament ja no tenia gènere. És que em van dir que els preus eren molt bons, que el tracte l'havien tingut també molt bo, i em va fer pensar una miqueta en que a lo millor doncs podria intentar vendre música. Un cop decidit a obrir la seva pròpia botiga de discos, la falta de locals adients a la seva Sant Cugat natal el fa arribar a Rubí l'any 1992. Comença la seva aventura amb un petit espai a l'Avinguda Barcelona, però poc després s'ubica al seu conegut local del carrer Sant Cugat, una botiga de discos amb la qual Fran va fer realitat el seu somni i que va portar, finalment, la música a Rubí. Intentava tenir les màximes coses possibles, els millors preus possibles dintre de les meves possibilitats i sobretot donar un servei de tu a tu als clients, informant, portant el que em demanessin encara que fos difícil, intentant-lo com a mínim. Vinils, cassets, compact discs, pel·lícules, videojocs, samarretes i sobretot clients. En aquests 22 anys de vida, les portes del Frandisco han vist passar tot tipus de rubinencs. Clients habituals i esporàdics, amb gustos de tot tipus i amb els quals en Fran s'ha esforçat per mantenir una relació propera en tot moment. I és que, més enllà de les diferències en edat o gustos musicals, les persones que compren discos tenen molt més a veure del que pot semblar a primera vista. El que m'hi ha donat, i això és, no és la música, no és de música, però sí que ho puc dir, perquè jo ho he sentit aquí, és que la gent està molt sola. La gent, encara que siguem molts, necessitem relacionar-nos més, parlar més. I, bueno, la música, vulguis que no, fa una companyia tremenda. Fran ha decidit posar fi a la seva etapa com a venedor de música per motius personals i no de facturació. Tot i així, Frandisco no ha estat aliena a la crisi de la indústria discogràfica i a la caiguda de ventes que ha suposat l'aparició de la pirateria a internet. Fran alerta que el negoci de la música no és l'única víctima d'aquesta nova situació i que, a més, la pirateria no és l'única raó que explica la caiguda de ventes de discos. Tot està relacionat, però bueno, es va ampliant, no és simplement la pirateria, és internet. O sigui, internet està canviant, el món. Si no, es poden preguntar a les agències de viatges, també. O, vull dir que també el 21% d'IVA que es paga, que és com si fos un luxe tenir música, no així els llibres. Sembla que els llibres sí que són cultura i la música, doncs, no tant. No tant. Ara que ha tancat les portes del Frandisco, Fran és lliure per dedicar-se a la seva altra gran passió, l'escriptura. El santcugatenc publicarà la seva primera obra aquest octubre. Es tracta de Frantasies, un recull de relats per adults, del qual bona part s'ha gestat a la seva pròpia botiga. I és que el temps lliure que li deixava la venda de discos, sobretot els primers anys, el va decidir explorar el món de l'escriptura. Tenia una llibreteta petiteta i vaig decidir que cada dia el que em cridés l'atenció ho escriuria en aquesta lloreta. No podia passar de fulla, simplement tenia un tros de paper cada dia. I bueno, arrel d'això, i després de publicar aquestes petites coses ampliades per internet amb una pàgina d'aficionats a l'escriptura i a la lectura, doncs em van entrar en ganes d'escriure. 22 anys després, Frandisco tanca les seves portes, tot i que no és tant un adeu, sinó l'inici d'una nova etapa. I és que la idea de Fran és continuar oferint els seus serveis de venda de discos des de casa seva. Per aquest motiu, conservarà el número de telèfon de Frandisco per poder seguir atenent els seus clients habituals, però ara amb el temps lliure suficient per poder perseguir la seva carrera com a escriptor. El que jo vull és
guanyar temps per mi. Jo porto 22 anys, són 6 dies a la setmana, 4 viatges diaris a Sant Cugat amb tren. Vull dir, se m'han donat una sèrie de circumstàncies que em permeten en aquest moment doncs, canviar de professió. Vull dir, tot té un principi i un final.